Anuncis de llet, de neveres, paraigües o de xocolata. Tots aquests reclams publicitaris oferien productes fabricats a Barcelona, i és que la ciutat, des de finals del segle XVIII fins a les acaballes del XX, va ser un important motor fabril industrial. Ara, la Mercè Tatjer ens proposa fer un exercici de memòria històrica amb el llibre Barcelona, ciutat de fàbriques, que repassa totes les indústries urbanes que va tenir la ciutat durant aquests 200 anys. Crec que és important recordar el passat industrial de Barcelona, un passat industrial que explica molt bé el que hem sigut, el que hem estat, la nostra importància dintre de tot el país. La ubicació de la ciutat, ben connectada amb Europa i amb un port important, juntament amb la bona mà d'obra que hi havia, van fer que Barcelona visqués un gran auge en la fabricació tèxtil i de productes quotidians, sobretot d'alimentació. Els productes d'alimentació van ser també molt importants, però en aquell moment un dels productes estrelles va ser, sense dubte, el xocolata. De fet, una de les fàbriques més antigues és la de xocolata Juncosa, situada al carrer de Ferran, i de la qual ja no queda pràcticament res. Qui sí que ha sabut mantenir la producció de xocolates és la família Fargas, que encara avui fabrica i ven tota mena de dolços a la botiga del carrer del Pi. Un altre producte molt exportat van ser els paraigües. Una de les primeres fàbriques del sector va ser la fundada per Bruno Quadros l'any 1854 i que encara avui en conserva elements identificatius a la façana principal de la fàbrica que hi havia al Pla de la Boqueria. L'auge productiu, però, va anar perdent força a partir de l'any 1973 i moltes de les fàbriques urbanes van començar a tancar. El creixement urbà va fer incompatible amb una ciutat moderna la fàbrica i al seu costat els habitatges. Els mateixos veïns protestaven de que les fàbriques feien sorolls, fums o contaminació. Això, però, no ha impedit que Barcelona segueixi sent una ciutat productora i innovadora, tal com ho va ser durant aquests 200 anys d'esplendor fabril.